valencià crec que també és important, que està pensat, després de molts anys de docència, jo sé que una part del meu alumnat no acaba el curs. La meva idea és que aquesta part que no acaba el curs, que tinga un material i que a casa pugui continuar-lo. Per això afegiria, per exemple, el solucionari que hem posat. Fixeu-vos que una deficiència que jo trobava en el meu alumnat, dient el fum de preguntes que devien els solucionaris, que quan es deia, fes una redacció de no sé què, un text, un resum, i anaves a la solució, te trobaves a la sorpresa que deia resposta lliure, busca la vida, saps? Com si deies, busca la vida. I ara què fem? Nosaltres això sí que hem tingut molta cura i hem posat models de possibles redaccions, de possibles... que era una mancança que tenien, almenys per a mi, tots els llibres. I ja, com que no sabia com acabar i este matí estava pensant a veure, posar unes lletres un poc més... Això, si voleu acabar en aquestes 4 línies que diu la llengua és l'esperit del poble, nosaltres avui som un xicotet espill que vol reflectir una part d'aquest esperit més ampli, plens de registres i de veus diverses que des de Vinaròs a Oriola no han renunciat al nom valencià i a la identitat que suposa fer-ho. Més concretament, Apte sols és un passet modest que amb la resta d'editorials vol aconseguir que superar una prova de coneixements no sols sigui un repte, sinó una manera d'estimar més i millor la llengua dels valencians. I ja està.